veiem una gran selecció, sos el paradís. Conta-mos quin tipus de formatges produeixes. Mira, aquí tenim diferents maneres de fer formatges, de cabra i de vaca. Tenim pastes blanes de cabra, làctiques de cabra, que són a partir de ferments, que seria una manera de fer el formatge que es fa a Menorca, que és el formatge pasta prensada. Això seria una làctica que com es fa un rulo de cabra, que tothom coneix, per entendre-nos així més fàcil. Ets dels pocs que produeixes aquest tipus de formatge, o no, aquí a Menorca? Làctiques, aquí a Menorca, no conec ningú més que en faci. Que seria... Mira, aquesta làctica especialment és una làctica amb la pell blava, que du penicillium sembrat a la llet, que és un formatge blau de cabra. Uf, l'has de deixar olorar, perquè jo això me perd. Formatge blau, blau. I això quina rebuda ha tingut aquí en el mercat? Bueno, mira, el nom, ja li he posat el nom d'una expressió nostra que es diu el blau és fester. És una expressió molt nostra i bueno, són formatges molt diferenciats que a qui li agrada els nous formatges. Funciona molt bé que els formatges també a la restauració. Ara cada dia tenim més aquest client que cerca aquestes taules de formatge i... Que hi hagi aquesta varietat, aquests sabors diferents, però veiem més enllà d'aquest blau, veiem aquest tou de cabra, aquest format també. Conta-mos un poc tota la varietat que tenim aquí damunt. Això ha estat una evolució d'un aprenentatge. Aquí podem trobar la gota de cabra. Què és la gota? La gota de cabra té la seva història, però es veu que fer formatge de les cabres locals, que jo vaig començar amb la cabra salvatge. Jo dic, jo no faig litros, faig gotes. Gotetes de formatge. Sí, i gotes de litros de llet, gotes de llet. I vaig pensar que aquest formatge, això és una làctica, que seria aquest formatge que es veu que trobes a França, avui es trobes ja a Catalunya, però a Menorca no havien arribat aquests formatges. Jo també vaig tenir que anar formant-me en els Pirineus, amb bons formatgers. Clar, perquè això no es fa aquí. Professors també, professors francesos que estan donant aquests cursos de formatges, d'aquestes diferents maneres, aquestes diferents tècniques de fer formatge. I escolta, i aquí veiem després com entra la vaca vermella menorquina, perquè no durant tots els mesos pots fer la producció de formatge de cabra. Clar, jo organitzo, tinguent 9 mesos de llet de cabra, de gener a setembre, i t'agafa la temporada d'estiu, la temporada que tens més demanda també. I la resta de mesos també tires de la vermella. Mira, hi ha molt pocs llocs a Menorca que fan llet de vaca vermella i formatge de vaca vermella, i més amb ecològic. Hi ha Estudons, el Gènere Nou, Santa Cecília, ara ja també fan el gelat de vaca vermella. Però, mira, col·laboram amb els petits productors, col·laboram, i jo, els moments que m'aturo de fer formatge de cabra, també me reforç amb aquesta llet de vaca vermella, que penso que serà la millora o no, però és la nostra llet. I escolta, m'ha cridat l'atenció perquè crec que n'hi ha qualcun que la cogna fins i tot és amb aigua de la mà, amb sal de la mà. Mira, aquest formatge especialment el faig net amb aigua de la mà. I ja és un altre formatge madurat i afinat de diferent manera, i que si el voleu provar també són aquests formatges més afrancesats, perquè quan venen clients de fora que coneixen tantes varietats de formatges, a França tenen més formatges que dies. I aquí tenim el formatge de Meaux, que jo el valoro molt, perquè és el formatge nostre i és un formatge molt bo, però també tenim oportunitat a donar-nos oferta. De crear altres coses. Escolta, m'ha agradat això que em dius d'anar a tastaró, però abans, mentre m'estàs aquí tant aquests formatges, que sí o sí catarem i provarem, on els podem trobar? On podem comprar els teus productes? Jo, més ben dit,
faig feina en el mercat, duim a vendre aquests formatges en el mercat agrari. Aquí al mercat agrari de Ciutadella, que feim dimecres i dissabte. És a dir, que cada dimecres i dissabte, si volem un trosset d'aquest formatge, cap allà que han de venir, eh? Sí, jo m'atur una temporada en l'hivern els dimecres, però en l'estiu me trobareu allà. I doncs, Marc, anem per feina. Comença a preparar aquest tros de pa amb aquests formatges i oli, aigua, si vos sembla. Nosaltres quedam aquí a tastar que ha arribat el moment de gaudir d'aquests formatges de cabra locals d'aquí de Menorca.